Hola, benvinguts i benvingudes. Des de la Biblioteca Joan Coromines avui us volem destacar la importància de menjar sa, de menjar saludable. Dins del paraigües del Lemon's Secret, les autores del llibre d'avui, Mireia Galtés i Judit Bastida, ens volen explicar en aquest llibre Cómete el mundo, menja't el món, guia de comida sana para principiantes. Ens volen informar de com menjar millor, com detectar els ultraprocessats, per què no ens interessen els ultraprocessats a la nostra vida, i ens recomanen una 60ena de receptes bones i fàcils per fer en qualsevol moment de la nostra vida. Alguns trucs, per exemple, que ens recomana és evitar molta sal en els nostres àpats, i ella ens recomana, per exemple, fer servir, en comptes de tanta sal, anar incorporant espècies, que és una manera econòmica, inclús les podem trobar, herbes aromàtiques o espècies, anar-les incorporant i que donguin olor i nous gustos a la nostra vida i als nostres plats. Són alguns dels trucs que ens planteja aquest llibre, que us recomano moltíssim i que trobareu com a novetat a la Biblioteca Joan Coromines. Moltíssimes gràcies i cuideu-vos molt. Fins ben aviat!